industrials i polítics del segle XIX. Diu en Vicenç Vives, és un tòpic habitual parlar del desplegament de la indústria catalana del 800. Certament, Catalunya realitzà avenços considerables en el seu camí d'assimilació de l'activitat industrial sorgida de les noves tècniques mecàniques i de les noves fonts d'energia. Però ni aquests progressos foren constants i uniformement accelerats, ni tampoc assoliren la triple finalitat que defineix les nacions més reeixides en aquest aspecte. Diu Vicenç Vives, la constitució d'una puixant indústria minerometal·lúrgica, el desplegament integral de la indústria tèxtil i l'organització de la producció per la lliure competència en els mercats internacionals. Això, diu Vicenç Vives, no ho arribà a assolir la indústria catalana. Diu, però aquesta negativa no sostreu cap mèrit a l'esforç fet pels homes d'empresa catalans del segle XIX. Ben en contrari, n'hi afegeix. Cada vegada com investiga els documents del procés d'industrialització de Catalunya, admira la desproporció entre la migrada realitat de la infraestructura econòmica de la terra i l'amplitud dels projectes que es volien dur a terme. Em sembla que aquest text d'en Vicenç Vives és un bon exemple del que ha estat la indústria a Catalunya i del seu que pot ser en el futur. Per tant, els desitjo que aquesta jornada contribueixi a donar llum sobre la realitat de la indústria catalana avui i l'esperança d'un futur per un país millor. Gràcies i benvinguts.